Vale. Vaig a tirarme en cocleta per esta batxeta que la grava. Estàs i Miquel mirant-ho i ara gravant-ho. I ens en jove per darrere. De totes formes, jo quan note sang, pare. Ai, Miguel, esteu estirant? No molt. A veure, si no... ¿T'ho de dir un caga, allò? Sí. No porto ulleres, o és una sombra? No, és una planta. És una planteta, mira-la. Espera, no faig... No es veu. Preparats? Espera. Va, que s'acaba la Com es bateria. frena? No es frena. És impossible frenar. Com vols frenar? Espera't, a veure, jo Va, no havia dame pensat torre en que era, parar, mira. abans. Casi tira mi vaca al mar. En dos putos collons. Pero tú Et toca a tu. ¿Qué tanto es masoquista, tío? Ja, tio, si jo m'he fet mal... Va, tira, no te jodes, perdido. Hágamos la ilusión. És que, i si tira per així? ¿Qué dices? No, no. Que per així... Después, per ahí después. Després... No fa mal, doncs, jo? Tanto te lo necesitas, te dijeron por ahí. Mogollo, jo t'agrava el braç. Sí, però... I tens el braç de Freddy Krueger. És vera? Jo... Andreu. No, a veure, em fa mogolló por, és que... Va, yo los pille. Tu estigues ahí per a parar-me, va. Va, y también. Para't ahí, para. Si tú antes venías a academia, tengo que puto No! hacer. Si em tires amb força encara pitjor. Estigues ahí per a parar-me. Mira, Andreu, o tires en croqueta o fem bola. O no teu penses tant. Tio, és que fa por, tu et tiraries. Ja ho sé, Lleva. Però va, tu no penses en Maret. No, en sèrio. Pídalo, Para, que está muy acá. Hosti de puta. Ai, m'ha rascat el cul. Hòstia, el marejar més que Déu. No és ni el mal, és el marejar que... Va, l'envolem, treu els ferros. Uah. I Andreu, tienes un merda. Que això ara per la furgona, no tindré que portar la pedra. Uah, hòstia, no sols m'ha fet mal, sinó que estic marejat. Espera't un segon. Mira, toca tu. Sí, home, estàs que Va, sí. t'han de Va, xavar, tira cabró. tu. Jo m'ha tirat hasta I jo gravo. Fot mal escrit. Ah. Bueno, estic que me'n vaig al carrer. Vale, pues jo me'n vaig a treballar, ja ho Els tindré. exhibicionistes són uns merda. Ah, volia Bueno, que l'acompanyarem, el cabró. Un saludo, Joanjo i mig. No, joder. Doncs, Adéu a tots, me'n vaig a treballar. tu que n'espera tirar una altra volta. Ella toca tirarse per este carrer.